La pesta va tenir un impacte demogràfic important sobre Europa i encara més sobre Catalunya. Sobre el conjunt d'Europa de l'Europa Occidental es calcula que es va perdre entre una tercera i una quarta part de la població i en alguns llocs més. De fet, evidentment, la pesta afecta més les ciutats que el camp, les aglomeracions urbanes permeten que es difongui més ràpidament i hi ha ciutats que perden la meitat de la seva població aproximadament. Però això no és tot. Sobre aquesta primera pesta van apareixent nous cicles de pesta, gairebé cada 10 anys, de manera que la població, que ja ha quedat escurçada per la primera, va quedant cada cop més reduïda. De fet, es calcula que la població de Catalunya, per exemple, de començaments del segle XIV, no es recupera fins a finals del segle XVII o començaments del segle XVIII. Naturalment, una pèrdua tan important de població, moltes vegades, evidentment, de familiars, no podia menys que repercutir sobre la mentalitat de la gent. I això provoca una doble resposta. Uns atribueixen la pesta al càstig diví i, per tant, aprofundeixen en la religiositat, però busquen sobretot pecats externs. Per exemple, per què es permeten els jueus? I la pesta venia acompanyada de persecucions de jueus. Per què es permeten certes pràctiques? I la pesta portarà legislacions restrictives des del punt de vista moral. I també, des del punt de vista intern, centrant, podríem dir, la vida en la preparació per a la bona mort. I així apareixeran, encara que siguin posteriors que coneixem, aspectes com les processions de flagel·lants, les danses de la mort, etc. L'altra resposta és tot el contrari. La vida és breu, pot desaparèixer en qualsevol moment, la mort és imprevisible, per tant, mengem i bevem, que demà no eixirem. I un pas al goig de la vida, un pas a aprofitar la vida, que comporta a la vegada també un sentiment més tràgic, una por més gran de la mort, que ara representada de forma macabra. I això és un sentiment popular que enllaça, però, amb el que venia una mica defensant o introduint el Renaixement entre unes elits molt petites. El primer humanisme afecta poca gent, afecta algunes corts, alguns centres, algunes ciutats, però molt poc. Que, basant-se en la recuperació dels clàssics, es passa dels clàssics a una certa admiració del paganisme, un cert retrobament al paganisme, que d'alguna manera es cristianitzarà, es buscaran comparacions, però que per altra banda el que vol dir exactament és més goig de viure, més desig d'èxit, més desig de fama. El descens de població que va significar l'economia va tenir efectes, evidentment, sobre la població assalariada o sobre la població treballadora, tant del camp com de les ciutats. En el camp, els pagesos van sortir molt beneficiats, els sobrevivents van sortir molt beneficiats per la pesta. Van poder disposar de més i millors terres i, per tant, obtenir més producció, sobretot tenir una productivitat més alta, i la productivitat, com sabem, és l'indicador essencial del creixement econòmic. A la ciutat el canvi no és tan important, però sí que hi ha beneficis de la major demanda generada pel benestar del camp i, per tant, també un cert augment del consum. De tota manera, la ciutat que ha perdut més població en el camp la recupera més de pressa perquè té immigració del camp i té també una importació d'esclaus molt important. Però això no es deu a una manca, podríem dir, generalitzada de mà d'obra, sinó a la promoció social dels grups artesans anteriors que ara poden passar a ocupar els oficis més bons, més ben pagats,
mentre que aquesta població que arriba a la ciutat cobreix les necessitats, els oficis que els antics ciutadans ara ja no volen exercir, com carregar, jornal, etc. Les repercussions socials més importants de la pesta són, d'una banda, l'acumulació de riquesa a determinades mans. Hi ha sobrevivents afavorits per la desaparició de famílies, de parents, que ara poden doblar o triplicar o augmentar molt la seva riquesa. El segon aspecte és encara més important, i és la decadència de la noblesa feudal a partir d'aquest moment. Simplement, moltes terres han quedat abandonades, els pagesos han aconseguit pagar menys per no fugir de les terres dels senyors feudals, i a partir d'aquest moment, doncs, el feudalisme anirà a la baixa, tot i que es mantindrà fins a la Revolució Francesa. En contrapartida, creix el poder de la monarquia i creix també el poder de la burgesia urbana. La pesta negra, entre altres efectes, comporta un creixement molt fort de la càrrega fiscal. Perquè la mateixa càrrega fiscal ara l'han de pagar menys gent. La càrrega fiscal ja era forta abans, perquè s'havia creat a principis del segle XIV la fiscalitat de la monarquia, que necessitava més diners per poder fer front a les guerres de Sardenya i de Castella sobretot. Precisament, la Generalitat es crea per auditar aquestes finances de la monarquia i per vigilar com es fa la despesa, si els diners obtinguts van a parar allà on havien d'anar a parar. Els pobles que es troben amb pagaments, pobles i ciutats que es troben amb pagaments més elevats, el que fan és crear deute públic en forma de censals. I, per tant, doncs, han d'afegir als impostos els interessos d'aquest deute, cosa que genera una espiral cada vegada més gran de deute públic. De tal manera que algunes ciutats decauen, com a conseqüència d'aquest augment dels impostos, perden població, i alguns pobles fins i tot queden abandonats. Molta gent que té diners, diríem, prefereix ara, en els moments d'incertitude després de la pesta, invertir en un deute públic, en un interès fix, més que no pas els perills d'invertir en el comerç o en la producció. De manera que hi ha un corriment, diríem, de capital cap a la renda fixa. I això perjudicarà el comerç, que disposarà de menys capitals, i perjudicarà també les innovacions, sobretot en la producció. La pesta influirà sobre, diríem, el Renaixement des del punt de vista de la concepció que els dos tenen de l'altre. Aquests renaixentistes, evidentment, per aquests mateixos valors de goig de viure, d'observació de la bellesa, de fama, de trobar-se bé al món, en definitiva, doncs conceben la mort com un fet tràgic, ineluctable, inevitable, imprevisible, però això encara és una cosa guardada en cercles molt petits. El que fa la pesta, diríem, respecte al Renaixement, aquest primer humanisme, és donar-li amplitud, convertir el que era una qüestió d'èlits, que segurament hauria costat molt de fer arribar, de generalitzar, en una qüestió molt més general.